com a representant de l'alcalde pedani d'Unitat d'Aran, vam fer un petit resum de la gestió que havíem fet i de la programació que havíem calculat durant aquests 4 anys. Portant 3 anys, gran part dels projectes els havíem realitzats. Vam fer un petit resum de la gestió que havíem fet i les obres que havíem fet en poble. Primera causa, nosaltres érem a Escullera després de les inundacions que hi hagué a Ninyola. Érem a l'alquitranament de la carretera. Havíem fet obres a parc infantil, recuperació de parc infantil pintat i deixar-lo en condicions. Després havíem fet a la muntanya tancament amb el bestiar. Havíem fet recollida d'aigües de camí real anant de Vinya a Bagerga. Pariament de camí real part superior de Vinya a Gessa i de Vinya a Gessa per la part inferior. Obres pendents que havíem són pràcticament el carrer, al final del carrer Major, que enguany ja vam a Elo, el bloqueig a primers d'abril, ja serà de 8 mesos, quasi l'hauran complit. Després vam deixar fora del que era programat, el carrer Santa Eulàlia, tros que queda pendent, i després també el que eren pràcticament el miro de cementeri que havíem, enxamplament de carrer Santa Eulàlia, que havíem proposat en projecte. No es queda un any per davant i suposadament vam fer alguna més del que havíem demanat en projecte o havíem promès a la gent. Sanejant els cundes que no devem a res ningú.